Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Gràcies per estar ahí un dia més amb nosaltres, així en el test de magazine a Telesafor. Avui els anem a proposar visitar Marxuquera. Paratges fantàstics, així és que jo crec que la proposta és més que agradable, però anem a fer un viatge per Marxuquera des del punt de vista de l'escriptura, el periodisme, perquè estem parlant d'una nova revista en la qual s'ha involucrat Queix des de l'Associació de Veïns de Marxuquera. Així és que una passejada per Marxuquera. Marxuquera al peu del Mont d'Úber. Aquest és el nom de la revista que ens ocupa en aquest programa d'avui i que es du a parlar amb membres de l'Associació de Veïns de Marxuquera. Són veïns residents i podríem dir que amants del lloc on viuen, que és Marxuquera. M'acompanyen, són membres de l'equip de redacció d'aquesta fantàstica revista, Marxuquera al peu del Mont d'Úber, Salvador Ferrer. Molt bona vesprada, Salvador. Bona vesprada, Daniel. Ara parlarem. Bueno, estàs en totes les batalles, la veritat és que ens encanta. Ara entrarem al detall d'aquesta revista. També membre de l'equip de redacció, Jacobo Romero. Jacobo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també Vicent Orengo. Vicent, bona vesprada. Què tal, bona vesprada. Bueno, ara anirem a conèixer un poc la tasca que desenvolupeu cadascú, però clar, Marxuquera al peu del Mont d'Úber. Jo voldria que em comentàreu com naix aquesta iniciativa, aquesta revista, des de ser una idea fins ja començar a treballar-la. Com naix? Comencem per tu, Salva. Doncs mira, la idea naix d'un grup, una quadrilleta de gent molt involucrada en el senderisme, diguem-ne, que per exemple al cap està Josep Cerdà, que ell està en el Consell de Redacció, i Antonio Pérez i uns amics, que ells estan recuperant sendes i fent una tasca, la veritat, que molt interessant. I ells portaven la idea de mostrar-ho en una revista. Però per a concretar-se les coses de vegades costa. I van llançar la idea i nosaltres la vam agafar des de l'Associació de Veïns i vam dir, per què no col·laborem d'alguna manera, però al final ens hem involucrat totalment, hem agafat el testic i ho hem dut endavant. El nom de la revista estava clar, comenteu-me, va haver... perquè ara anem a demostrar que sou... És un treball molt democràtic a l'hora de prendre decisions. És el resultat d'una tormenta d'idees en la que inclús va participar l'Associació de Veïns a través d'un grup de WhatsApp. Es va proposar un parell de noms o tres, la gent va continuar aportant-ne uns altres i al final el que millor ens va sonar i vam trobar que recollia millor l'esperit de la revista va ser eixe. Jo suposo, Jacobo, que encantat, perquè deia jo al principi, sou veïns de Marxuquera, amants del terreny, i esta revista... És una bona oportunitat per a mostrar tot el que dona de si aquest Marxuquera, la seva història, el seu patrimoni, els seus costums, la seva història, tradicions... És un ventall enorme, no?, el que dona possibilitats a aquesta revista. Sí, exactament. De fet, per això vam decidir posar-nos a ella, a fer aquests números, perquè... És una llàstima, realment, que hi ha moltes coses en Marxuquera que la majoria de la gent no coneix, inclús la gent que vivim allí, hi ha coses que no coneguem, i de fet, este primer número és parlem sobre un tema que és prou desconegut i això que és ha sigut prou important per a la història de Marxuquera, com és la mina de l'aigua. Anava a dir, la mina de l'aigua, perquè l'aigua va ser l'eix de l'arranc i dels pròxims números, perquè té una periodicitat anual, esta revista? Sí, en un primer moment hem pensat, perquè vam pensar fer una tirada semestral, però sí que és veritat que és molt d'esforç, molta feina, i estem fent també una feina molt, molt detallista en el sentit de també articles originals i molta, molta investigació, i aleshores hem pensat que de moment en una tirada anual... Sí. I aquesta serà la periodicitat de moment. I comentàvem, l'aigua serà l'eix comú d'aquests primers números de la revista?
Sí, en principi sí. L'aigua és un element sense el qual no pot donar-se l'agricultura ni pot donar-se la vida. I Marxuquera és un espai tradicionalment agrícola i a més ha sigut molt transformat, perquè avui el coneguem com un tarongeral, però abans d'això va haver vinya i va haver altres productes i cada un ha tingut les seues necessitats d'abastiment d'aigua. I Marxuquera va estar poblada no fa tant de temps, quizà fa un centenar o 150 anys que estava poblada, i han tingut que traure literalment aigua de les pedres per a poder regar. I això ha donat per a molt, des de la mina de l'aigua fins a l'excavació de pous, la implantació del regadiu, i tot això ha donat moltes històries i molt que contar. Clar, molt que contar, moltes històries. Tu comentaves, Jacobo, la mina de l'aigua, perquè tu estaràs encarregat de l'article d'investigació, que és un dels espais fixes d'aquesta revista. Comenta com comences un poc el treball d'investigació per a este primer article que serà la mina de l'aigua. Bé, per a este primer número, primer pues, ja quan vam decidir quina era la temàtica que anàvem a tractar, la mina de l'aigua, de fet, com deia abans, és un dels indrets o del patrimoni més desconegut que tenim allí, i em va costar un poc trobar referències d'ell. Vaig anar a l'arxiu municipal, no vam trobar res al respecte, vaig tindre que fer unes quantes entrevistes a la gent més major de Marxuquera, que va ser la que ho va conèixer en el seu dia, perquè ja fa molts anys que estan desús, i bueno, pues això, vaig parlar amb ell, vaig xerrar, em van contar per a què s'utilitzava, qui ho utilitzava, i bueno, vam arreplegar tot això en l'article i ahir ho mostrem a tots per a que qui no sàpiga o qui no conega puga saber que això està ahí i què era i per a què s'utilitzava. Salva, tu estàs com a director, podríem dir, de tot l'equip de redacció. Entreteniment, informació, i jo crec que pel que acaba de dir Jacobo, els lectors d'esta revista, Marxuquera, el peu del món d'Uber, més d'una sorpresa, no? Interessant. Sí, perquè també és un poc a manera de fòrum de debat, perquè quan divulgues una cosa, també el que ha dit Vicent molt bé, que és un aspecte també molt, molt participatiu, molt democràtic, en el sentit de que volem involucrar a la gent i volem obrir una porta per a que després també noves i nous participants puguen aportar coses. I també una cosa que a mi m'agradaria dir, que també quan mostres una cosa, evidentment la mostres d'una manera estètica, també molt digna i molt treballada i amb un disseny molt, molt original i molt innovador, i després quan mostres també qualsevol informació fas una tasca comunicativa i pedagògica, sí. Perquè també tens una, entre cometes, responsabilitat de mostrar les coses d'una manera diferent i després ja anirà completant-se amb les aportacions de totes i de tots, o sigui que això no hi ha una unidireccionalitat, diguem-ne. N'hi haurà seccions fixes, tenim l'article d'investigació, n'hi haurà continguts fixes al llarg dels diferents números de la revista. Un altre contingut que volem que sigui fixe és el còmic. Estaràs tu encarregat? Deixa'm encarregar jo. Tu eres metge, de professió. Sí, no sóc dibuixant, ni creador gràfic, ni res de res. Tens un apassionat. M'agrada el dibuix, algú me va veure dibuixar per allí, vaig fer 4 garabatos i van reclutar, com aquell que diu. I hem fet un còmic perquè Marxuquera, a banda de territori, són persones, i aquestes persones tenen una història i una tradició que mai ha sigut escrita, ha sigut contada de generació en generació per tradició oral, però està plena d'anècdotes, d'historietes, de llegendes, i ens va semblar que contar-les en format còmic era una forma atractiva per a la gent, que en un impacte visual gran i poca lletra per a que se difundisca. Uh-huh. Ens hem inventat un personatge que es diu el tío Moravito. El tío Moravito. El tío Moravito. I està rodejat d'altres personatges com la senyora Meravelles o el tío Covanegra, tot noms extrets de la toponímia marxuquerense, i a través d'ell pues, contem històries i anècdotes antigues. Qui les conega reconeixerà la història i reconeixerà els protagonistes reals, i qui no les conega pues, podrà llegir com llegir un TVO sense saber més, però no perdrà el fil de la història. Aquests personatges seran fixes durant tots els còmics, no? Seran els protagonistes de diferents històries. Efectivament. El tío Moravito serà el protagonista principal de les històries i, juntant-se en uns i en altres, pues, anirà reproduint anècdotes que tots més o menys coneguem o ens han contat. Més reals o menys,
però ahí estan. Crida l'atenció el que acaba de dir Vicent, que hi ha moltes històries que no han sigut mai escrites, i parlem d'aquesta importància de la tradició oral, sí. Però algú té que rescatar aquesta oralitat i escriure. Sí, perquè això és també com ha començat la literatura o com comença realment la cultura, no? Que sempre d'una tradició oral fins que apareix el llenguatge, evidentment nosaltres ja no entrem ahir, però sí, és així. De les tradicions orals moltes vegades en els pobles, en les comunitats, se queden, se transmeten de generació en generació, però fa falta moltes vegades que se plasmen sobre paper. Sí. Jacob, en el teu cas, jo suposo que... És un treball fantàstic, ese ratolí de l'arxiu, ratolí de biblioteca, no?, que diem, perquè tu partiràs de zero, des de cadascuna tens unes nocions bàsiques, però tu partiràs de zero en cada article d'investigació. Sí. Si tens idees... Bueno, realment, depenent del tema que tractem en cada número, pues, normalment ens dedicarem a parlar sobre un indret o una cosa concreta que... Per la cultura popular, jo m'ha criat allí també, pues sé el que conten els pares, els iaios, en fi, la gent d'allí. Però clar, això és el que estàvem parlant, de la cultura oral, el que van contant, això, però moltes vegades n'hi ha coses que no són del tot certes o n'hi ha coses que s'han perdut al llarg del temps. Al final tens que començar de zero. Jo, per lo menos, no tinc una documentació de jo crec que de res de lo que anem a parlar, en principi. Entonces, tindré que això, que anar a l'arxiu, a preguntar a altres persones o on faci falta per a recabar la informació que siga necessària, sempre amb la major cura possible per a que estiga tota la informació i això, que la gent siga... Puc conèixer-ho bé. Clar, però també està... anem a dir perill, no? Però també la llegenda forma part també de la nostra història, que moltes vegades llegenda, realitat, però ahí està també la gràcia, no? És un atractiu. Sí, a vegades es desdibuixa, n'hi ha coses... La llegenda forma part, i com a tal n'hi ha que contar-la també. També és bo diferenciar i dir, això, si se sap, si està documentat, això forma part de la llegenda, dir-ho, però la realitat és aquesta altra. Sempre que estigui documentat que ho puguem saber, és bo contar les dues parts, crec jo. Jo no sé si teniu, n'hi ha un número de pàgines concretes de la revista, o això cada número depenent del contingut, o per exemple, este primer número, quantes pàgines ja ho teniu tancat, esteu treballant? Encara no està finalitzada la maquetació, pràcticament ja està. I estem al voltant d'unes, anem a dir, vora 30 pàgines. I en aquestes 30 pàgines, la imatge, hi ha lletra per suposar, però la imatge suposa que també serà important. Imatges, fotografies, dibuixos... Sí, per supost. El còmic ja ocupa una bona quantitat d'això, més a banda tenim una col·lecció de fotografies precioses sobre la mina de l'aigua i algun altre indret que està al seu voltant, i la imatge serà molt important. I ara que dius això, voldria també comentar de la revista com a objecte, perquè volem fer una cosa de qualitat. Per això hem optat per el format en paper, vull que tot és digital i que tot es penja en una web, sí. Perquè volem que siga un objecte bonico, un objecte que la gent aprecie i que vulga conservar, no la típica revista de fullejar i tirar. En aquest cas, jo crec que més que de revista, hauria de parlar d'anuari. Sí, un paper és objectiu. Exacte, és una revista, evidentment és un anuari. I com bé ha dit Vicent, aquest objectiu de la qualitat estètica i artística és molt important per a nosaltres si volem fer un treball de molta dignitat. I sí que és veritat que també que Marina Denia, que és la que està encarregant-se del disseny i la maquetació, la veritat que sap molt bé el que porta entre mans, i aquesta és també la idea que tenim tots. Sí. D'aconseguir un objecte, com bé ha dit Vicent, de qualitat i de que quan el veges i el llisques, o sigui, disfrutes molt amb el contingut, però que vulguis dir, és que a mi aquesta revista m'agradaria tindre-la. Sí. Que visualment també siga un atractiu perquè siga un producte de col·leccionista, d'anar guardant els anuaris. Clar, això suposa, perquè cadascú de vosaltres teniu la vostra professió, això suposa treballar a les hores o fora de les hores de treball, és a dir, que si no hi ha passió, això no hi ha qui ho suporte, però també, clar, això suposa una despesa. Teniu ajudes?
Sí, molt, sí, m'agrada que ho preguntes perquè evidentment l'associació, clar, quan se fa càrrec l'associació de veïns fa un esforç per a dur endavant projectes d'estos perquè s'ha de subvencionar d'alguna manera i la regidoria, qui està al cap, José Manuel Prieto, que està al cap de la regidoria de Marxuquera, l'Ajuntament s'involucra i ens diu que podem comptar amb ells per al que faça falta, i és molt important. Si no, ho haguem costejat nosaltres, però és veritat que necessitem alguna ajuda institucional. I després tenim una ajuda també d'una col·laboració, ja no de subvenció econòmica, diguem-ne, sinó també per el que fa l'aspecte representatiu i de divulgació, que és Alfons el Vell, que volíem també que estigués ahí. Això ja són paraules majors. Sé que Alfons el Vell està junt a vosaltres. Clar, estem parlant del Centre d'Estudis i Investigacions i tu estaràs en l'article d'investigació. Suposo que és un orgull, no?, que el CEC Alfons el Vell estigui al costat d'una revista que inclou investigació. Responsabilitat, com s'adopta això? Sí, és un orgull i per supost és una gran responsabilitat perquè al fi i al cap jo no és que em dediqui a temes investigatius ni a redacció ni res així, entonces pues sí que és un poc de responsabilitat. Ara, el que millor li pot parlar del CEI, que Alfons el Vell és Salva, que és el que té relació directa amb ells, realment. Sí, sí. Dèiem, quan teniu previst presentar la revista? Tot depèn de com vagi la maquetació. Teniu en el calendari ja alguna data fixada? Pues si no passa res estrany, esperem el divendres, dia 18 de desembre, poder fer la presentació oficial de la revista. Crec que tenim disponible el Centre Social de Marxuquera per a fer-ho. No sé segur si podrem comptar amb públic o no per les coses que estan passant-nos, però això és tota la intenció per a poder-lo traure ja al carrer abans que acabi l'any. Bueno, almenys nosaltres avisarem, informarem tant en Telesafor com en Ràdio Gandia Ser si arriba aquest moment per a que la gent puga, almenys nosaltres anem obrint gana, no?, per a que la gent estigui pendent d'aquest anuari Marxuquera al peu del Mont d'Úber. Jo crec que, per el que comenteu, en quant a temàtica, per els objectius i per les ganes que teniu, n'hi ha per a fer molts números, però de moment ja esteu plantejant-se continguts d'altres pròxims números o aneu pas a pas? Teniu algun llistat? Aneu distribuint? Bueno, més que llistat, el que sí que tenim és només tanquem ja també que fem la presentació, ja anem a començar a treballar en el següent número. I sí, tenim una espècie de llistat que tots els que som o coneixem Marxuquera sabem un poc quines són les prioritats. Però com bé ha dit Jacobo, no volíem començar per lo més fundacional, per lo més mític, per lo més nostre, que tot el món sap que podríem parlar de, no vull dir cap nom, i sí que hem començat tal vegada per la desconeguda i per la important d'una gran vàlua que ha sigut la mina, però clar que ja tenim llista de pròxims números, de contingut. El que acaba de dir Salva, el fet d'agafar un tema més desconegut és una manera d'enganxar a la gent per a aquest arranc de l'anuari, no? Sí, correcte, perquè això, hi ha llocs en Marxuquera que tot el món coneguem, inclús gent de fora de Marxuquera, i ens va semblar un poc que per a començar, aquests temes més coneguts, igual no valia la pena, sempre podem parlar d'ells més avant. Entonces vam decidir parlar de la mina, que és això, com hem dit tot el rato, tota l'estona que estem parlant, prou desconeguda en Marxuquera, i a partir d'ahí pues, sí que pot donar lloc a parlar d'altres coses i bueno, jo crec que és interessant el donar a conèixer patrimonis, llocs d'allí que estan prou desconeguts i de fet inclús es podria posar en valor algo que ha estat perdut durant els últims 50 anys pràcticament. Una pinzellada per a que veges el que és la mina de l'aigua. Hi ha un carrer a l'urbanització de l'ermita de Marxuquera que es diu Carrer de la Mina de l'Aigua. Li vaig preguntar a un veí d'aquest carrer, que també està implicat en el nostre, què volia dir allò. I va tindre dubtes, no me va saber explicar massa bé què era. I gràcies als incendis, gràcies, si es pot donar les gràcies, als incendis que vam tindre fa un parell d'estius, que s'ha desbrossat tot el barranc, hem pogut veure i fotografiar la mina que estava amagada. Que el propi veí no sabia exactament d'on venia el nom del carrer. El nom del carrer no el tenien clar. No el tenien clar. Bueno, veiem que Marxuquera
tots els que som d'ací coneixem Arxuquera, ens agrada relaxar-nos, no?, en aquest fantàstic espai. N'hi ha molts espais indrets que són desconeguts, però dona per a molt i Arxuquera té moltes sorpreses encara que descobrir-nos, no? Sí, ho has dit, clar que en té. Clar que en té, perquè sí que és veritat que quan tu divulgues tot el patrimoni, tota la vàlua passatgística, tota la història, la cultura que pot haver en un lloc, siga el que siga, clar que hi ha sorpreses o hi ha coses que les dones per sentades i no és així del tot, o quan rasques també un poquet van apareguent coses que ni tu mateixa podies esperar, o sigui, clar que sí. Pues anirem rascant amb vosaltres amb este anuari, Arxuquera, al peu del Montúber. Per cert, jo m'ha quedat les ganes vista de preguntar-te l'aspecte físic del tio Morabito. És idea teua? Quins rasgos té? Com me l'he pogut inventar sencer, he estat observant un parell de veïns o tres en els que almorzo habitualment i he agarrat algo de cada un. Es veurà reflectit en el tio Morabito. Espero que tot mesclat ningú se reconega. Bueno, la veritat és que també l'incloure el còmic és una manera de fer-ho, aquesta formació entretinguda i anar als diferents sectors de la població d'edats. Per enganxar els més menuts i els més majors, no? Sí, volem això, que tot el món s'acosti a la cultura i que tinga amor per obrir un llibre o una revista, fulletjar-lo, i si no en més profunditat, pues de la forma més superficial, però que ho aprecien i per algun lloc s'ha de començar. Jo, i el que diem sempre, que quan la gent coneixem el detall, siguen interès com estos, en este cas, o elements, és quan ens valorem, ens posem en valor, i això pot ser objectiu. Arxuquera, al peu del Montúber. Vos agraeix que Salvador Jacobo Vicent, que en este test de magazine ens hagi avançat un poc per veure continguts, parlar del contingut i veure contingut d'aquesta revista, que esperem que siga tot un èxit, de ben segur, perquè té tots els elements per a ser un anuari més que atractiu i anar descobrint encara més, de manera entretinguda, seriosa i amb molta passió, descobrint més qüestions que es planteja Arxuquera. Moltes gràcies i anem parlant de l'evolució d'este fantàstic anuari. Gràcies a tres per estar amb nosaltres. A vosaltres. Ja sabem, prengui bona nota, Arxuquera, al peu del Montúber, anuari que naix des del treball apassionat de veïns, de l'Associació de Veïns de Arxuquera, amb tota l'ajuda possible per a que este anuari siga, com diem, una peça de col·leccionista, però en la qual disfrutar i conèixer i continuar sorprenent-nos al voltant de Arxuquera. Gràcies per estar ahí. Els esperem en un pròxim programa. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.